És una dansa tan vilanovina que no té nom. Són les danses de Vilanova. Però als anys 20 del segle passat, l'Esbart Català de Dansaires les va notar, explicades per la vilanovina Concepció Coll, que amb 90 anys les recordava de la seva joventut. Es ballaven diversos dies de carnaval, documentades des del 1851, on ja es parla de les antigues danses. Ara es barregen amb altres balls vuitcentistes, a la tarda de diumenge de comparses, a la plaça de les Cols. Les danses les ballen tradicionalment un noi i dues noies, al so de la cobla, i són molt famoses dins dels moviments d'esbarts catalans, però el seu valor és que són una dansa viva, que es balla popularment. Podríem parlar que té tres parts. La primera part és el passeig i després ve el pomplà. Això seria el pomplà de les danses de Vilanova, el passeig amb el pomplà, i acaba amb un galop, que és més animat, i tornem per lo que es fa tradicionalment, des que es van recuperar les ballades del 76 a la plaça de les Cols, les tornem a ballar acabant amb el passeig que hem fet a l'inici. El passeig, el noi va al mig de les dues noies i les porta agafades, les noies s'agafen per sobre el braç, com de bracet, i passegem. Important a tenir en compte que quan les ballem avancem endavant, perquè en aquests darrers anys a la plaça a vegades quedem com encallats i necessitem simplement fer un balancet que sembla que fem la barca, i el pas és sempre endavant, lentament, anar fent, ara a la dreta, ara a l'esquerra, i això ho fem dues tirades o tres. Normalment a la plaça s'acostuma a fer tres tirades. Tres tirades a la qual la tercera, doncs el noi s'atura i agafa les dues noies per les mans i les posa al davant seu. Les noies fan mitja volta i se saluden una miqueta, una salutació, preparats per començar la segona part, que és el pomplà. El pomplà el comencem amb el peu dret endavant. És la característica del pomplà de les danses de Vilanova. Hi ha moltes maneres de fer el pomplà. Per exemple, moltes danses de molts altres llocs, el pomplà estira el primer pas enrere i el pes del cos està al darrere. Però les danses de Vilanova tenen la característica, justament, que comencem amb el punt endavant i el pes va al davant. I començaríem un pomplà amb el dret, després amb l'esquerra, amb el dret, amb l'esquerra, una tirada, i quan torna bé al final, els quatre últims compassos, que el noi fins ara anava enrere i les noies el seguien endavant, en aquell moment, el noi amb les dues noies es creuen, tots van endavant. Arriben a creuar-se, fan mitja volta a l'últim compàs i es tornen a saludar. I aquest pomplà, d'aquesta manera, es fa quatre tirades. Quatre tirades que sempre el noi recula fent el pomplà, i en canvi les noies el segueixen, van cap amb ell i van tirant endavant. Quan s'acaba aquesta quarta tirada de pomplà, el noi estira els braços cap a les noies agafa les noies, el noi sota els colzes, les noies s'agafen a l'avantbraç del noi, estan encarades i comencen a fer un pas que és el galop. El noi fa el pas del galop endavant i la noia fa el pas del galop mirant a l'altra noia, lateral, començant amb el peu de fora cada una d'elles, cap allà. Quan s'acaba el galop, que cada vegada va més ràpid i s'engresquem més, el noi agafa les dues balladores pel braç, després els hi busca la mà, els hi fa fer un risto a les dues, les agafa cap a un costat i a l'altre, se les posa de bracet i acabem, sortim de plaça, el noi tornarà a posar les noies al davant seu i se saludaran. I així acabem les nostres estimades danses.